Davant d'aquesta situació, el PSPB-PSOE critica la inacció per part de la Generalitat Valenciana davant el tancament de la fàbrica i exigeix una resposta urgent per a la plantilla, tal com comentava el diputat Ernest Blanc. Avui hem estat a la concentració per defensar la continuïtat de Marie Claire. Aquesta empresa ha sigut un referent històric en la indústria de la comarca i creiem que no pot convertir-se en la crònica d'una mort anunciada. Encara estem esperant que la Generalitat Valenciana prenga mesures reals, però la realitat és que l'única resposta que hem tingut ha sigut la inacció absoluta del govern de Mazón. No han fet res per garantir el manteniment de la fàbrica ni per ajudar als treballadors. No han sigut transparents i no ens han facilitat cap documentació de la que hem sol·licitat en cap moment a les Corts Valencianes. I tampoc estan actuant en matèria de polítiques actives d'ocupació de cara als treballadors i treballadores, que és la seva responsabilitat. I fa 4 dies que Mazón se passejava per dins d'esta fàbrica en absoluta impunitat. Això és una absoluta vergonya. La gran diferència amb el govern de Ximo Puig és evident. En aquells moments es va treballar per a que molts treballadors de Vilafranca i comarca pogueren acabar la seva vida laboral de manera digna. Ara, la Generalitat els ha abandonat. Per això, avui, és més important que mai posar damunt de la taula aquest compromís i exigir solucions. Nosaltres el que volem és reconèixer també el treball del comitè d'empresa, dels treballadors i treballadores i de l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, que han lluitat fins a l'últim moment per defensar els drets dels treballadors i treballadores i el futur industrial d'esta comarca. Esperem que aquest esforç permeta trobar una alternativa i evitar el tancament definitiu de Marie Claire. Aquesta fàbrica és tota una referència per a la comarca i no podem resignar-nos a perdre-la.